Hola, soc en Joan, tinc 28 anys, soc de Girona i treballo en el món audiovisual, sobretot en projectes en el món artístic, per artistes. Faig tant com de filmmaker, disseny de so, disseny gràfic, una mica de tot. I en aquest projecte estaré col·laborant amb Photonic Lab, que sovint col·laborem per fer diferents projectes. Bones, jo soc en Marc Aleu, tinc també 28 anys. Soc artista visual, multidisciplinari, faig servir diferents tècniques per aconseguir fer arts visuals, des de llums, làser, mapping, projecció, i una mica totes les tècniques que m'apropin a crear una experiència visual. En Joan i jo ens vam conèixer estudiant audiovisuals i a partir d'aquesta inquietud ens hem juntat per fer diversos projectes visuals. Ara l'últim és Cèl·lula, que és el que presentarem al Niu. A través d'aquesta instal·lació estem explorant com podríem emular o reproduir el que serien diferents processos per exemple, el que seria una cèl·lula, o sigui, de la vida, a través d'una instal·lació de llum i com tenen aquests paral·lelismes les estructures electròniques amb estructures vitals. Cèl·lula és una instal·lació on podrem viure una experiència visual i sonora que es basa en uns pals LED d'un parell de metres repartits en dues circunferències, els quals tindran interacció amb les llums de dins i les de fora. La podreu veure a partir de les 9 de la nit, que és quan el sol marxa, i és un loop de 10 minuts que automàticament torna a començar, per tant podeu arribar, disfrutar-la, marxar i estarà allà contínuament repetint-se. Aquesta instal·lació la veurem al Niu per primera vegada. La nostra intenció és portar-la a diferents festivals. La idea va sortir de que necessitàvem aprofitar aquests pals LED que vam construir i vam dir, hòstia, què podem crear tinguent aquesta eina? I a partir d'aquí, provant, vam un dia fer una pluja d'idees, vam començar a dir, hòstia, què podria sortir d'aquí? I vam acabar amb aquesta idea que ens va agradar i també té a veure amb la natura, amb la cèl·lula, amb la vida, que és algo que és inspirador i sempre motiva a treballar aquestes temàtiques. Som en Marc i en Joan i el 7 de juny ens podem trobar presentant Cèl·lula al Festival Niu.